I precisament avui és el Dia Internacional de la Gent Gran. Arriba després d'una època amb una pandèmia que els ha colpejat de valent amb mortaldat i solitud. La Fundació d'Amics de la Gent Gran engega ara una campanya de signatures per canviar la visió negativa que es té de la vellesa. Per la Reial Acadèmia Espanyola de la Llengua, la vellesa és l'edat senil, però també xacres, manies, dolors, actituds pròpies de l'edat dels vells. Una visió totalment negativa que Amics de la Gent Gran vol reescriure amb una recollida de firmes. La RAE només té accepcions negatives del concepte de vellesa i creiem que exclou paraules com, per exemple, experiència, aprenentatge, saviesa, que també formen part de la gent gran i que hi ha una diversitat molt gran de persones, d'estils de vida, d'il·lusions. Com la Maria Teresa, una exmestra de 86 anys que no pot concebre la vellesa com un final, sinó com un aprenentatge constant. Jo em faig companyia a mi mateixa, jo estic bé amb mi, saps? I tinc el llibre electrònic perquè la meva vista és fatal. Després som un grup per videollamada, fem cada setmana 5 persones, fem uns comentaris, totes aquestes coses t'animen, perquè tinc que llegir allò, què diré, què comentaré, saps? Assegura que tot és qüestió d'actitud i de trencar amb la negativitat, especialment ara. La majoria de les meves amigues no hi ha cap que s'hagi implicat en internet, amb tot això. Doncs jo sí, perquè són coses noves que venen i que vas aprenent i que t'ajuden a sentir-te tu important també. El seu pròxim repte per una vellesa activa, aprendre a nedar.